Supos que sabeu que dia 23 d'abril, Sant Jordi, comença una iniciativa que és força interessant, la de mantenir el català, en tothom, en tots els contextos. Jo crec que és un repte molt interessant, sobretot perquè si ho feim entre tots serà possible i serà més fàcil, que els que no estan avasats a sentir-lo, com a mínim el sentin. I si ho fem entre tots és molt més senzill. Per tant, jo vos encoratjo a fer-ho i, evidentment, que mos conteu les experiències, perquè això és sempre, sempre, sempre positiu. De veres, feu-ho. Quan te parlen en castellà, t'acosta mantenir-te en català? I d'aquest és el teu repte. Durant 21 dies intenta fer aquest exercici. No canviïs, t'endurat sorpreses ben agradables. Pensa-hi, a partir de Sant Jordi posem en marxa aquesta campanya. Mantén-te en català.